A l'acte de lliurament de la 6a edició dels Premis FP Emprèn, uns premis impulsats per la Fundació BCN Formació Professional. Els Premis FP Emprèn tenen com a finalitat potenciar el reconeixement social, el prestigi i la qualitat de la formació professional de Barcelona, des de la visibilització dels projectes empresarials realitzats pels i les estudiants dels cicles formatius de grau mig i de grau superior de la ciutat de Barcelona. I volem fer esment que en les anteriors edicions d'aquesta mostra els FP Emprèn han comptat amb projectes guanyadors. Per tant, ja veieu que aquests premis són, sobretot, una molt bona plataforma. M'agradaria donar una benvinguda, sobretot, a tots els aprenents d'FP que esteu avui aquí. Per mi, cada any, això és un èxit cada vegada més gran. Aquest és un acte, especialment per mi, molt especial, carregat d'emoció i, sobretot, d'il·lusió. Dic que avui premiarem la creativitat i el talent dels nostres estudiants davant del repte d'emprendre sempre un projecte, una tarea apassionant. Vull felicitar-vos a tots perquè tots sou guanyadors, tots. Tots heu fet una gran feina. Penso que és important haver arribat tots vosaltres aquí al final i qui sigui guanyador del premi és un gran reconeixement, però l'important també és el procés, tot aquest camí que heu fet fins a arribar aquí. Per tirar endavant la resta de la vida professional pot passar també per ocupar-se, per entendre el negoci, per fer-lo créixer, per tenir una il·lusió i un projecte professional, doncs això també és un valor que ja tenim. Són dos exemples de joves emprenedors que van decidir en un moment determinat de les seves vides apostar per tirar endavant els seus somnis creant les seves pròpies empreses. Us presento l'Anna Messolà, dels Forns Baluart, i el Víctor Guixer, fundador de l'empresa Trendical Com. Aleshores comences a cuidar que el que pots oferir sigui prou interessant com perquè si molestes algú, que potser alguns que estan aquí ens han molestat i encara no ho he fet, que sigui prou interessant perquè el segon cop t'escolta. I és una això explicada. Quan els pares eren formers, alguns avis que fan la família eren formers i sempre que és un modus vivendi, quan tens nosaltres som formers, però potser vosaltres algú, els pares tenen una referència, no sé, acabes visquent en un entorn que vas palpant i al final no crec que petita diria vull ser formera, no, però t'hi vas ficant indirectament i al final el que sé, em vaig formar, vaig a la universitat, tot, però sempre acabava a la farina. La meva empresa va començar el 2007, ja fa 8 anys, i jo això els voldria transmetre, perquè m'ha dit que us havia de motivar molt, no? Estan molt motivats, estan molt motivats. Crec que està molt bé quan, si tens una idea d'alguna cosa, anar darrere d'això. Jo crec que vaig muntar a Baluar amb una idea molt concreta, que era fer bon pa. Primer, que el vostre producte penso que ha de ser 10 cops superior a el que hi hagi actualment al mercat, si és possible, o almenys superior en certa forma. I que tinguin inquietuds, que surtin, que vegin i que és molt divertit també emprendre i portar projectes a davant. Els quals atorgarem un diploma de participació i un val per tots els serveis i formació que posem a la seva disposició per polir encara més els seus projectes de Temblau Centre d'Estudis, que pugin també els integrants del projecte TIE, aplicacions adaptades a les necessitats de persones d'una edat avançada.
seran els guanyadors dels premis FP Emprèn en les seves diferents categories. El Premi Creativitat en grau mig és per un projecte que destaca per les seves dosis de creativitat i singularitat. El projecte Palatina Elèctrica. Bombolles Natural. Els finalistes d'aquest premi a millor projecte emprenedor en la categoria de grau mitjà és Blockware. David Coronel, Sergi Ramírez, Fernando García. Soundview, Daniel Labarca, Víctor González, són els integrants del projecte Velox Pharma. Caribo, Mireia Contreras. Dels Premis FP Emprèn ha considerat que el projecte de grau superior guanyador del Premi Millor Projecte Emprenedor 2015 ha de ser, és i serà. Fa 6 anys que faig això i encara... Per... I creieu. Alerància! President Paredes de dir s'ha fet molta feina, és a dir, els que ja tenim més edat i tenim una trajectòria llarga d'haver compartit a vegades moltes misèries i moments més tristos, però sortosament cada vegada més èxits en el món dels centres de la formació professional, la feina feta és enorme, però cuidado, que ningú va dir, aquí no ens podem adormir, ens queden moltíssimes feines.